Ja inca la decisió de l'empresa concessionària de la piscina municipal de pujar els preus amb el consentiment de l'Ajuntament i sense passar pels tràmits burocràtics pertinents ha estat molt criticada pels partits de l'oposició. Els usuaris de la piscina municipal d'Inca han de pagar 4 euros per utilitzar les instal·lacions, quan, segons el conveni establert, el preu és de 3 euros i mig. Molts dels qui hi van consideren que ara no és el moment de pujar preus. Per entrar a la piscina ja era bastant car i que ara que encara els apugin un poc més, així com estan les coses, crec que no hauria de ser així. S'hauria de pagar més poquet, perquè la gent avui en dia hi ha molta crisi i troc que haurien de pagar, si pagàvem 3,50 i ara pagant 4 euros, troc que haurien de pagar 3 euros com a molt. El grup municipal del PSM es queixa que l'equip de govern no ha anat a la comissió de seguiment de la piscina per negociar els canvis. I des de l'Ajuntament es justifiquen assegurant que no volen perjudicar ni l'empresa ni els ciutadans. Té vistiplau segurament de regidor, per lo que hem pogut saber, però el que no té és vistiplau de la comissió de seguiment de la piscina, que és la que ha d'aprovar definitivament qualsevol puja de preu, qualsevol ampliació de negoci. El tema de tarifes, per aventura no han passat els tràmits que s'havien de passar, però sempre vàrem creure oportú quan els concessionaris de piscina em va proposar aquest canvi de tarifes, que no podíem esperar els temes burocràtics, d'hora tres mesos que duria això d'un plenari, d'un comissions, sinó que posar-lo en marxa perquè, com borda, amb un 90% de les tarifes se redueix el preu. Tot i la pujada de preus, els usuaris que no estan abonats, des de l'equip de govern apunten que gràcies a les modificacions s'ha augmentat el nombre de socis.